Hola i benvinguts. Avui farem una exploració, Força interessant, crec. Ens centrem en la indústria tèxtil catalana, però a principis del segle XX. Sí, un moment clau. Tenim uns documents que parlen d'innovació, d'una empenta molt clara cap al futur, i sempre, amb la qualitat com a nord. Exacte. Doncs a veure, com podem desembolicar tot això? Volem entendre com aquell espírit emprenedor prenia forma, amb exemples ben concrets. Doncs sí, les fonts que tenim reflecteixen una època d'avanços molt importants. La ciència i la indústria començaven a anar de la mà. Com per exemple. Pensa només en l'impacte de l'electricitat. Hi ha un article a Catalunya Tèxtil de 1908 que és fascinant. El tinc present, sí. Detallava com els motors elèctrics individuals no només farien les fàbriques més eficients i més netes, sinó també més flexibles. Podies organitzar l'espai d'una altra manera, sense les limitacions de les antigues transmissions mecàniques. Clar, un canvi enorme. Es buscava optimitzar, vaja. Produir més, però... Però anava més allà. Es buscava produir millor. Més qualitat, millors condicions... I aquí és on la cosa es posa, encara més interessant, oi? Perquè aquesta mentalitat innovadora no era només l'energia. No. Trobo que en la mateixa publicació, el mateix any, 1908, es registra una patent, diguem-ne curiosa, la número 42.166. Ah, sí? Molt interessant, aquesta patent. Concedida per 20 anys a Joaquim Pujol, Francisco Trias i Francisco Armengol Candil. Francisco Armengol Candil, un nom que ens sonarà més endavant. Sí, i el que és fascinant és l'objectiu d'aquesta patent, saps? Digues. Era una màquina per produir fil de cabell humà, cerda, crins i tota classe de cabell animal separadament. Ostres, fil de cabell humà, de debò. Sí, imagina't. Això et diu molt de l'època. Buscaven noves matèries primeres, nous processos, potser per diferenciar-se, potser per necessitat. Vaja, quina audàcia, no? En un món de llana i cotó. Exacte. Era pensar fora de la caixa, com diríem ara. Enginy pur i adaptació al mercat. I aquest Francisco Armengol Candil, un dels inventors, tenia la seva pròpia fàbrica, oi? Cap al 1910. Correcte. I és interessant veure com aquesta mentalitat, potser més pràctica o aplicada, es reflectia allà. Com funcionava la seva fàbrica? Què hi feien? Doncs especialitzaven en regenerats de llana i estam. Bàsicament, reciclatge tèxtil abans que se'n parles tant. Regenerats. Explica'm una mica més. Agafaven teles de llana ja usades, retalls, peces velles, i en recuperaven la fibra per fer fil nou. Un procés molt metòdic. A veure. Primer, el triatge. Classificar bé el material. Després, desfer les teles per obtenir la fibra solta. Rentar-la, assecar-la. I el pas clau devia ser? El cardat, exactament. Unes màquines, les cardes, fines, que desenredaven i alineaven totes aquelles fibres recuperades. Les preparaven per tornar a afilar. Entès. Llavors, tot enfocat a aprofitar recursos al màxim. Una mentalitat molt sostenible, diríem avui. Precisament. I molt orientada a la qualitat final, perquè després d'afilar venien els acabats. Acabats. Com quins? Depenia del producte. Mantes, feltres, roba de treball, que havia de ser resistent. Feien coses com el fullatge, que és per compactar la llana, el rentat industrial, és clar, i el rassat, per si volien un tacte més suau. Buscaven un resultat òptim, fos suau o robust, segons l'ús. Impressionant, l'atenció al detall des del principi fins al final. Sí, una dedicació total a obtenir un bon producte, fos a partir de matèria verge o, com en aquest cas, recuperada. Com ho veus tu? Doncs, per una banda, l'experimentació pura i dura, gairebé trencadora, com la patent d'Armengol Candil amb el fil de cabell. Sí, la part més visionària, potser. I per l'altra, l'aplicació molt pràctica d'aquesta enginyeria en el dia a dia, optimitzar processos, aprofitar recursos, garantir la qualitat, com feia la fàbrica del mateix Armengol Candil amb els regenerats. Exacte. Les idees i l'acció anaven juntes, no era només teoria. I això, clar, no ens fa pensar. Sí, ens porta una reflexió interessant per al present, no creus? Totalment. Si fa més de 100 anys hi havia aquesta capacitat per innovar amb materials, diguem-ne estranyos, com el cabell, sí, i per desenvolupar processos de reciclatge tan eficients com els d'aquella fàbrica de regenerats,
Què podem aprendre avui? Bona pregunta. Quines matèries primeres que potser hem oblidat o quines tècniques de regeneració, inspirades en aquells pioneres com Armengol Candil, podrien donar un impuls a la indústria tèxtil sostenible que tant busquem ara? Potser les solucions del futur ja tenen arrels en aquest passat ingeniós. Una idea per continuar explorant, sense dubte. Sens dubte. Hi ha molt a aprendre encara d'aquella època.